xulo! Ei, Per fi, tia. són una gent molt rara, fan una mica de por i tot. Va, no et ratlles. El tema, has aconseguit el treballet? Tu què creus? Va, que saps que no m'agrada que jugues. Ei, relaxa't. No puc. Saps que no puc. Necessitem eixe treballet com siga. Com siga. Va, dis-me que ho has aconseguit. Dis-me-ho. Ho hem aconseguit. Bé, vamos! Bé. Però amb les condicions que et vaig dir, és molt important aquesta vegada, eh? Tot pot eixir malament en qualsevol moment. És que, no sé, tia. Tranquil, ja estàs un altre cop.
recordo l'últim treballet. Va ser un desastre. Un desastre. Redeu, sí. Quina imatge, no me la puc llevar del cap. Qui anava a dir que treballar amb conselleria seria tan... inquietant? Bé, i per aquí treballarem aquesta vegada? Com sona l'ESO? Són una mica estranys, però semblen superprofessionals. He investigat una mica i saps què? Què? Sembla que paguen el treball just en acabar. No pot ser. Sí? Que no. De veres? Això m'han dit. I tu els has dit que nosaltres... Que som els millors. Molt bé, molt bé, molt bé. Bé, i què hem de fer? No m'ho han dit, són molt professionals. M'han dit que rebrem una telefonada amb la informació necessària. Sí? Sí? Sí, sí. Sí, sóc jo. Són ells! Sí, per descomptat, clar. Que fem què? Sí, sí. No, només una pregunteta. Escolte? Escolte! Carai, m'han penjat. Ja et vaig dir que els de Com sona l'ESO eren uns professionals. Uns professionals? Uns professionals? Tu saps el que m'han dit? No. La creació. La creació? De què? Jo què sé. He despenjat, han confirmat que era jo i només han dit això, la creació. La creació! Ja, no et poses nerviós? La creació de què? Que no ho sé. No m'ha donat temps a preguntar, han penjat de seguida. Això és un desastre. A veure, tranquil·la. A lo millor és això el que volen. Volen que fem una obra sobre la creació sense donar-nos cap pista, cap informació. Volen que fem... Volen que fem la creació de la creació. The creation of the creation. Oh my God! Oh, Jesus Christ! Que professionals! I això com es fa? Jo què sé. Necessitem una melodia breu, senzilla. Alguna cosa per a poder començar? Ja ho tinc. Ja? Quina velocitat de pensament. I? Què? Tinc la idea. La idea? La idea. Va, que t'empanes la idea. Estàs preparada? Preparada. Preparada del tot? Amolla ja la idea, eh? El dau! El dau ens dona el poder. Amb el dau som imparables. El dau ens mostra el camí. El dau... El dau de tota la vida, un dau de 6 cares, el dau de jugar al parxís... Què és 6 cares, 6 cares? Això és de principiants. Un de 20. Cada número és una nota. El tirem 7 vegades i la melodia ens serà revelada. Ai, senyor. Apunta. Vaig. 3, re. 12, sí. 2, do sostingut. 1, do natural. Vale, resido, Mare meua, no puc ni entonar. No jutges el dau fins al final. 5, mi. 4, re sostingut. L'última vegada, 7. Val, ja ho sé. El 7 és el fa sostingut, no? Re, si, do, mi, re, fa... Això és una revelació. Esta és la melodia revelada? Re, si, do... No sé ni com continua, Que respectuosa. Pensa-ho més delicat. Mira, imagina-t'ho amb flauta. Home, així és molt diferent, però li falta harmonia, eh? Sí, un acord lluminós. Làmines, piano... I corda. Va. Prova amb un do major.
Com mola, tia! Repetim-ho. Val, per ara amb dolçaina, per a donar-li un toc diferent. Que dolçaina, dolçaina. Fica un oboe, che. Mira, fica un si menor. Un oboe? Millor un fagot, per a que tinga un to misteriós. Vinga, va. El fagot és mel. Ara necessite un flautí, un cello i un vibràfon. No, para, que encara queda molta obra per davant. El que hem de fer ja és acabar la frase. Necessitem trobar un punt i a part. Ets un geni. No, tu ets una geni. No, tu. No, tu. Tu. Va, ja està bé. Val, la segona part sí que la podríem començar amb la dolçaina, Mira, com me tornes a anomenar la dolçaina... Val. Va, que em perds. Què tenim fins ara? Va. De sobte, al mig del bosc, un ballarí es desperta. Tenim ballarins? Tenim ballarins? I per una vegada que tenim ballarins, tu vols que es desperte només un? De sobte, enmig del bosc, 20 ballarins es desperten. Home, Pam! 20 per a començar en són massa. Podríem deixar-ne algun per a més endavant. Està bé. 10 ballarins? Millor, no cal abusar. Vinga. De sobte, enmig del bosc, 10 ballarins es desperten. Es desperten les forces de la natura. La terra es desperta. Les pedres es desperten.
els arbres s'estiren al cel, les fulles es nodreixen amb la rosada. Tot és pau i harmonia. I de sobte... I de sobte? De sobte no se m'ocorrit res més. Ah, necessitem una història. Necessitem un text. Clar, per a que el puga cantar el cor. Tenim cor? No, no tenim cor. Tenim el cor. El cor de cambra. Més. 25? Més. 50? Fred, 100? encara més. 200? Estàs molt lluny. Que estic lluny? No sé, 500? Dis-me que tenim 500. 1.500. 1.500? 1.500? Riu-te de Mahler. Però, espera. Tenim un cor de 1.500 i volem fer una obra delicada? Ni de conya. Tens raó. Necessitem una obra gran. No, una obra grandiosa. Busca algun llibre, eh? Sí, per a gran cor. I que tracte sobre la creació. Ho tinc? Frankenstein? Científic creador de vida. Encaixa a la perfecció. Brutal. Senzillament brutal. I sé com fer-ho. A veure, la primera frase... exacte. Imagina't això. Això ha sigut corprenedor. Sí, bé, just la paraula que estava buscant. I no ens ha fet falta cap dau, Deixa el dau, no el toquis. Mira, la melodia del dau la podem deixar com a tema B. Estrofa i tornada. Sí, Vale. i li fiquem ritme. T'ha molat, T'has quedat flipat. A veure, realment no. Jo m'imaginava un ritme més...
Això és rock. Oh, ja ha arribat el delicat de Gandia. Jo no sóc cap delicat, I què has dit de Gandia? El rock mola. Clar, a tu te va més un ritme com... Què? Doncs a mi m'agrada. A qui no li agrada la bossa nova? A qui no li mola el rock? No ens posarem d'acord. Agafem un altre camí. Comencem de zero. Doncs podríem fer una obra totalment diferent. Una obra avantguardista, contemporània. Una obra transcendent. Transcendent? Tu estàs pensant en la posteritat? D'acord, m'has convençut. Val, però ara amb una obra que no siga tan llarga com Frankenstein. Mira, este haiku m'encanta. Haiku? Sí. Un cop plantat l'arròs, deixes enrere el salse. No sé jo, tia. Per què no? Agafa l'ordinador, va. Un cop plantat l'arròs, Sí. deixes arrere el salse? No sé, jo crec que t'has fet alguna cosa i has vingut així. Què dius? Què passa? A veure, és abstracció, modernitat. Mira, agafem el nostre motiu, val? Sí. I el podem invertir, retrogradar, retrogradem l'inversió, Carai, amb l'ordinador, el no? fem addicions per un costat i subtraccions per l'altre, I ja està. i el podem transportar fragmentat i el podem simultanejar. No, para. Però tu saps com va sonar això? Això no té ritme ni melodia. Clar, per això mola. Polèmica, no? Ja, però com més complexa, més ho valoraran els crítics. Sí, però pot ser massa polèmica. Val. La podem transformar fàcilment en un drama en bas. Drama en bas? Jo crec que és encara massa complexa. Doncs ja no sé per on tirar. A veure, la podríem fer molt més ballable. Mira.
Això és modern. És tope modern. És música house. House? Com que és house? Com hem arribat al house? Que tonteria. No, els crítics passaran de nosaltres, i adeu a la posteritat. Tens raó. Fora? Fora, fora. Seguim tenint el full en blanc. El full en blanc? A veure... En estos moments és quan no entenc per què ens van fer compositors. Tots són problemes. Prendre decisions i més decisions? Vivim sota pressió, buscant sempre la inspiració. No arribant a final de mes. I total, per a què? Per a que no t'ho valoren? Però i quan crees una cosa que no existia abans? És a dir, una melodia que ningú havia escoltat mai. Una melodia que està al teu cap i passa al paper. I comences a posar-li altres melodies i el contrapunt. I instruments. I la primera vegada que l'escoltes... La primera vegada és emocionant. I els aplaudiments. La recompensa del treball ben fet. Mola crear. És guai ser compositor. Som els millors? Som els millors. A treballar. Val. A veure... Buah! Tinc el Facebook petat. Te passi un vídeo de gatet supergraciós. Jo tinc un viral d'un xiquet menjant tabac. Mira, Què te'l dius? passes, sí. Mira este acudit. Com li diuen al ministre de Transport de la Xina? Com? Yan Chuantang. Què? No el pillé. No, és que és el seu nom de veritat. Va, no estem treballant. Estem procrastinant. Ai, tens raó. No fem més que xerrar i mirar memes. Exacte, estem procrastinant. I seguim tenint el full en blanc. El full en blanc? El full en blanc! Control! Control. Control. Anem a concentrar-nos a l'antiga. Sense ordinadors ni internet. Sols paper i llapis. Tens raó. Tanquem els ordinadors a la de una, a la de dos i a la de tres. Tens alguna idea? No. I tu? Res. Continuem. Qui ha dit això? No ho sé. Que hi ha algú? Qui és? Escoltes la banda? I mira, els ballarins. Això no m'ho estic imaginant jo, eh? No, jo tampoc. Però... Què està passant ací? Qui ets?
ho saps tu? No, jo sé qui és. Ens està parlant la nostra obra. És la nostra obra, qui està parlant amb nosaltres? T'estàs ratllant. Bé, no exactament. Que fort. No, això és impossible. No podem estar parlant amb tu. Tu no tens consciència. Voleu dir que no som real. No hi perquè. Que esperar vosaltres la Doncs... Bé, no sé què contestar a això, la veritat. no
Bé, la realitat... La realitat... La realitat. La realitat és... el que és. I punt. Quina classe de pregunta és això? De què serveix tot això? A fora, a fora! Si ni tan sols saps parlar. A cas? A cas? Sempre estàs tan segur de tu mateix, estàs tan segur. Sí. És que no dubtes mai, és que no dubtes mai. A veure, Sempre estàs tan segur de tu mateix, estàs tan segur. És que no dubtes mai, és que no dubtes. No. Nosaltres som compositors. Com Bach, No dubtem, prenem decisions. dubtar et fa dèbil. No li veig cap utilitat. Exacte. Dubtar és qüestionar-se les coses i pensar en un mateix. Qui som, i on vas, i on vas. Quina mania de qüestionar-se-ho tot. Nosaltres tenim el coneixement. Tu sols tens imaginació. I des de quan és millor el coneixement que la imaginació? És curiós que això ho diguen uns compositors. Ja, però la realitat és que sí que ho sabem tot de tu. Som els teus creadors. Ai. Em podeu donar respostes a totes les meues preguntes. Per descomptat. S'intentarà. Que totes les respostes serien vostres si només vostres i jo necessite trobar les meues preguntes. Però per què ho diu tot així, tan exagerat? Em fica nerviosa, Però per què? Què aconseguiràs? Què traus de fer-te tantes preguntes? Mai no trobaràs totes les respostes. Evitar fer preguntes, qüestionar-me-ho tot, qüestionar-me-ho tot. Fer-se Sí, home, sí. Ala, va. Un tango. Per què ho has de fer tot tan dramàtic? Una altra cançoneta. Potser la dona la bellesa, potser la religió el consol i
Ja s'ha acabat? Quina manieta li ha agafat amb el soul. Saber qui ets? Quina gràcia, si ni tan sols saps el teu nom. Això és ben cert. Clar. Doneu-me un nom, si és veritat, que m'heu creat. Nosaltres? Tria-te'l tu, si és ben cert que eres tan real. Les persones reals, no trien mai. Les persones reals, no trien mai. Les persones reals, doneu-me un nom, doneu-me un nom, doneu-me un Val, no et fiques nerviós. Damunt amb exigències. Però és veritat, no hem titulat encara l'obra. Què? Quin nom li posem? Una obra que de sobte està viva i s'enfronta als seus creadors? Frankenstein? Frankenstein. Brillant. Correcte. Ja ho tenim. No, res d'això, t'ho prohibisc. Oh, què li prohibisses? Sembles mon pare. Això ha de dir-se Fran. Ui, per què? És el que sé. Que no. Que he de dir que no. Que ni de conya. Molt bé. Així és com agraeixes tots els sacrificis que hem fet per tu. Està com una cabra, tia. A veure, ningú diu que sigues propietat nostra, Fran. Ala, Però, ja es diu Fran. però no pots negar que som els teus creadors. Sí, clar. Existeixen els
És que vols justificar la teua llibertat negant que som els teus creadors. Fran, eres la nostra obra. T'estàs enganyant a tu mateix. Vols tallar amb nosaltres i allunyar-te'n. No em vols dir Déu? Perfecte, a mi tampoc no m'agrada. Però un fet és inqüestionable, i és que existixes gràcies a nosaltres. Nosaltres som els teus pares. Bé, la veritat és que sap argumentar. Mira, doncs jo no l'entenc. Només vol discutir per discutir. No exageres. Una discussió també pot ser positiva. Això mai hauria de ser un problema. Ara, va. Total
Ens hem convertit en una societat amb la creativitat perduda. I el cas és que quan érem menús no deixàvem d'imaginar, ni de pintar, ni de ballar. Res era impossible per a nosaltres. En quin moment vam deixar d'imaginar? Doncs en el precís moment en què hem arribat a una vida adulta. Una vida de treball, d'obligacions... Sí, d'obligacions, però bé que estem així a la plata de vacances. El que vol dir és que quan érem xiquets no teníem por a experimentar, a equivocar-se. Ens tenia igual el que ens diguera un altre. I si us imagineu, un món on cap persona no deixara de ser xiquet quan es fa gran? Buah, seria un món apassionant. I ple d'idees noves. Seria sempre diferent. Sobretot seria un món molt més divertit. Seria un món on cada persona podria trobar exactament allò que la fa feliç i la fa brillar. Doncs ja ho tenim. Ja tenim el Com sona l'ESO d'enguany. Podem fer una obra que parli precisament d'això. De què? De la necessitat de crear. Exacte. Buah, això és molt bona idea. Perquè tots necessitem crear. Doncs jo no sé si tot això li interessarà a algú, Doncs mira, jo crec que sí. Visualiseu el concert. El té a una banda, el públic a l'altra. A quanta gent creus que agradarà cantar? A molts. I ballar? Ballar a tots. Ja, però quants creus que no hi serien en aquest escenari simplement per vergonya? O simplement perquè pensen que desafinen. O perquè no són superballarins. Ja, però és que això és impossible. A tots ens agrada cantar i ballar. Què més té tenir una superveu o ser el rei de la pista? Això saps per què és? Perquè segur que en algun moment de la seva vida han oblidat ser xiquets. O pitjor, els han dit que hi ha coses més importants. Pitjor que expressar-se? Pitjor que conèixer-se? És que no hi ha res més important que això. Ei, doncs crec que tinc una idea. Imagineu això. Ei, Per fi, tia. són una gent molt rara, fan una mica de por i tot. Va, no et ratllis. El tema, has aconseguit el treballet? Tu què creus? Va, que saps que no m'agrada que jugues. Ei, relaxa't. No puc. Saps que no puc. Necessitem eixe treballet com siga, com siga. Para. Jo no ho pillo. Tia, si està claríssim. Són dos compositors que van a fer l'obra del Com sona l'ESO d'enguany. Xa, mira que és rebuscada, Però per què no deixes clar des del principi? Doncs per què no? Perquè així juguem a despistar al públic i els obliguem a estar atents des del principi. No sé. Jo ficaria més broma. Que siga més divertit. Més irreverent. Enguany ha de ser divertida. Clar, i així la gent pot veure que es pot fer una cosa molt profunda i al mateix temps divertida. Això. Si és que pareix que per a fer una cosa profunda t'haig de muntar un drama per morir-se. Exacte. Mireu. Ei, Per fi, tia. són una gent molt rara, fan una mica... Uah! Genial. Humor de nivell, Així acabarà a l'hospital. Jo ho veig diferent. Jo crec que hauria de ser un drama. Un drama profund i transformador, que ens mostri la tragèdia intrínseca al fet de crear. Imagineu això. Al fin, güey. Son una gente muy rara, Luis Alberto. Hacen una mica de miedo y todo. No te rayes, Jesús Eduarda. Al temita. ¿Conseguiste el treballito? ¿Por quién me tomaste? ¿Qué te pensaste? Va, sabes que no me gusta que juegues conmigo. Oh, relájate, mi amor. No puedo. Necesitamos este treballito como sea. Decime lo que le conseguiste. No puedo vivir más con esta... Però què dius? Però tu que has sopat? Deixa de veure, que portes una niteta. Ei, va, deixeu de fer bobades. El que importa és que el públic veurà el procés de creació de l'obra. I així la gent pot veure com és de veritat crear, que t'has d'arriscar, que t'equivoques 1000 vegades, però que encara així continues buscant. Que t'equivoques 1000 vegades, però que continues buscant. Vols parar ja? A mi em té molt preocupat. Ei. Estic llançada. I si de sobte l'obra pren vida i comença a parlar als creadors? Vinga va,
que l'obra comença a xerrar amb ells i els fa preguntes i té inquietuds. Vol ser lliure i s'enfronta als creadors. I plantegem una defensa de la vida i de l'autonomia que combina la inspiració filosofalista en la línia dels pensadors grecs i la intelectació epistemològica. Què Què estàs dient? Això no té cap sentit. Sopat el mateix esquema, fijo. Que això no té cap trellat, tia. Una obra que s'enfronta als seus creadors. Recorda una mica Frankenstein, no? Un monstre que vol ser culte. I com que estarem al TEA, l'obra es podria dir Frankenstein a la platja! Frankenstein a la platja. Sí, sí, quin títol, jo ja ho veig, eh? Benvinguts a Com sona l'ESO 2017. Frankenstein Sí, que a sí, la para, platja. ja ho he pillat. Ja ho he pillat. Vale? Fora l'idea de que l'obra estiga viva. Què fem, doncs? Com continuem? Espereu, crec que sí. Crec que tinc una superidea. Mireu. Oxana, Què? quina és la superidea? Ai, no sé, se me n'ha anat. Ai, no, torneu, veniu. Ho tinc. Mireu. Tens alguna idea? No. I tu? Res. Continuem. Aquesta era la teua idea? La meua més sincera enhorabona! Que moniatos que sou, eh? Espereu una mica, que la idea continua. Ja ho tinc. Busquem la simplicitat. Què vols dir? Tenim un cor, no? Un cor únic. Vols destacar-lo? Exacte. Anem a fer una peça només per a cor. A capella, sense acompanyament. Inspirem-nos en la música antiga. Oh, música antiga, sí. I quin millor text sobre la creació que el Gènesi de l'Antic Testament. Pam! A mi m'ha agradat. És preciosa. És profunda. Crec que ho tenim. Però tu estàs de conya? Tia, que no, que això és massa seriós per a Que consonant se n'enamorarà ningú, col·lega. Però per què no? Mai hem introduït la música clàssica. Podem fer-ho enguany. Ja, tia, però és que això no és música clàssica. Això és prehistòric. M'ha paregut que era gregorià. Mira, digueu el que vulgueu, però això apareixerà en l'obra de Com sona l'ESO Que no, d'enguany. que ni de conya. I tant que sí. Que no apareixerà, que no apareixerà. que no Sí, apareixerà, que sí. que no. Home, Fran, tu per ací. Alexis, esta obra ja se mos ha anat de les mans. Fran, tio, que no t'enteres. T'hem eliminat. Coses que passen. Ara l'obra acaba amb el gregorià. Per damunt del meu cadàver. Tu ja no apareixes. I per tant, no existeixes. Val, tio, ets real. Però a no veure. ens ratlles. Tu exactament què vols? Que mono! Sols és això? Doncs vinga, fes-ho. No necessites coneixements especials. No necessites experiència. Qualsevol pot crear. L'únic que has de fer és... Imaginar.
qualsevol excusa és bona per crear. Una imatge, una frase o un record. Un pensament, un sentiment o un lament. O una bestiesa boba i sense pretensions. 4 quilos de querilles, com esteres i mesquilles, mig formats cereals i margarina vegetal, espaguetis i xampú, un vinet i un vermut, Coca-Cola i gasosa i la llet sense lactosa, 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 llet sense lactosa. Però què dius, tia? Sense lactosa? És que em senta mal la llet normal. Doncs, sense lactosa. Mitja dotzena d'ous, també un quilo d'arròs, 6 iogurts naturals, 2 filetes suavitzats, maionesa i salmó, busca també un bon meló, i si encara tens diners, un xiquet i caramel. Llet sense lactosa, llet sense lactosa, llet sense lactosa, llet sense lactosa, llet sense lactosa. M'encanta la idea de fer una cançó amb la llista de la compra. Sí, és genial. Vols que ho celebrem amb whisky? Amb whisky? Millorant llet? Sense lactosa! Diuen que la llaves per comprar. Provaré una altra cosa per cantar. Deixeu-me barallar-nos i divertir. Farem una cançó sense sentir. Pa, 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 pa. Pa,
no fem-li una mediterrània, que ja està bé, ja està bé.